Bona tarda a tothom. Molt honorable president de la Generalitat, i crec que podria tenir l'agosarament de dir que des d'avui futur ja quasi bé alumni de la UAB. Consellera d'Empresa, honorable consellera d'Empresa i Coneixement, magnífica i mai millor dit rectora de la Universitat Autònoma de Barcelona, secretària general, senyor Òscar Camps, aquí som molts que som fills i nets d'emigrants. Rectors magnífics, presidents i presidentes dels Consells Socials, autoritats acadèmiques i polítiques, membres de la comunitat universitària, PAS, PDI, alumnes, alumni i altres col·lectius, gent que formeu part d'alguna manera del sistema universitari català. Bona tarda i benvinguts en el dia d'avui. Aquesta és ja la meva cinquena inauguració de curs des que tinc el plaer, l'honor i l'orgull de presidir el Consell Social de la Universitat Autònoma. Els Consells Socials, com sabeu, són els òrgans de participació i representació de la societat a les universitats públiques. Una de les ròtules de la seva integració al seu entorn econòmic, polític i social. Confio en donar veu amb aquestes paraules també a la resta de presidents dels altres Consells Socials de les universitats catalanes. Els Consells som actors que vetllem pel patrimoni de les universitats i la gestió econòmica i acadèmica, i hi participem activament, encara que no massa gent ho sap, perquè així ens ho encarrega la llei. El Consell Social d'una universitat és també, i en el cas de l'Autònoma molt especialment, un organisme amb un perfil propi i amb projectes propis al servei de la universitat. Deia que és el meu cinquè acte d'obertura de curs, però aquest no és un curs més, no som en un lloc qualsevol, ni en un dia qualsevol. El lloc i el dia són excepcionals. Observem la meravella que ens acull. Teòricament hauríem de ser fora, i per tant, però de totes maneres ens acull una meravella. I jo, que em vaig formar en aquesta casa, us puc dir que si talléssim aquest sostre, aquesta part de dalt, era la gerència de l'hospital, on alguns patíem. Aquesta part de dalt era la gerència de l'Hospital de Sant Pau. Dit això, observem la meravella que ens acull. Em costa resistir-me al tòpic de marc incomparable. És així, incomparable, ideal. Són on hem de ser. Cap altre emplaçament seria millor per aquest acte d'obertura del curs 2018-2019 de la UAB i del sistema universitari català. Fa un any érem al monestir de Sant Cugat. Avui som en un altre dels espais on fa 50 anys, és a dir, mig segle, va néixer l'Autònoma, que va acollir la seva facultat, com deia el doctor Miquel Vilardell, de Medicina. I n'acull una unitat docent. Un espai, el recinte modernista de Sant Pau, que a més simbolitza el que som i el que vam ser. Dinamisme, innovació, obertura, complicitat entre actors per millorar les condicions de vida de tothom. És també, si m'ho permeteu, el lloc on vaig iniciar la meva carrera professional. Per mi l'Hospital de Sant Pau va marcar la meva vida. Vaig tenir la primera feina que em van donar quan era un bailet de 23 anys. Vaig conèixer la meva dona, que encara portem junts, i portem 42 anys junts, va néixer el nostre primer fill i van morir dos avis. O sigui que per nosaltres l'Hospital de Sant Pau és quelcom molt important, i per mi doncs, celebrar aquest acte aquí doncs, té una part personal també molt, molt rellevant. Deia que no només el lloc és incomparable, el moment també és únic. Fa un any començàvem a celebrar el que encara avui celebrem. L'Autònoma fem mig segle, ens fem grans, i ens encanta commemorar-ho. Avui, amb una companyia tan grata, totes les universitats públiques catalanes, el projecte exemplar de Proactiva Open Arms i el president de la Generalitat de Catalunya. Més enllà del 50è aniversari de l'UAB, la nostra universitat-ciutat, el moment també és excepcional per les universitats catalanes i per tot Catalunya, sens dubte. El futur de la universitat i el d'aquest país són a les mans no només dels que exercim càrrecs de responsabilitat, sinó de tot i cadascú de nosaltres. A Catalunya tenim una universitat pública exemplar i francament espectacular, un cas d'èxit. Més tenint en compte l'estretor, em sap greu dir-ho, però tots en som conscients, pressupostària dels últims temps.
És obvi que els rànquings no reflecteixen tota la realitat, però sí que en són un indicador. I només cal fer-hi un cop d'ull. A finals de juliol, per exemple, sabíem que les universitats catalanes són les que encapçalen la llista d'universitats espanyoles més ben classificades, en més especialitats segons el prestigiós rànquing de Shanghai, entre elles, per suposat, la nostra UAB. Convé, però, no creure en el cofoisme, ni avui ni mai. Per això crec que la resta de Consells Socials Catalans ho podran compartir. Us vull participar el que penso que són els quatre principals reptes pendents de la Universitat Catalana. El primer, el finançament. Continua sent el nostre cavall de batalla, el gran, l'enorme repte pendent. Tenim una universitat pública que necessita una injecció de recursos equiparables a la mitjana de la resta d'universitats europees. Recursos imprescindibles per tal de complir la nostra funció docent, recercadora i transferidora, per retornar a la societat i incrementar aquest esforç en forma de fruits tangibles que la facin millor. Apunto que en el cas de l'Autònoma, nosaltres tenim un campus de 500.000 metres quadrats d'edificis construïts i el nostre pressupost, secretari, em sap greu, però ho he de dir, per invertir en els últims anys no supera el 1,5 milió d'euros. I això ens fa patir perquè ens descapitalitzem. Mantingut en el temps, un finançament insuficient ens descapitalitza, com deia fa un moment. I deixeu-me escombrar una mica cap a casa. L'Autònoma és una de les tres universitats públiques de més dimensió de Catalunya. I no ens cansem de dir-ho. És l'única que ha de suportar el que nosaltres a casa anomenem despeses de ciutat. Nosaltres cada any hem de suportar entre 5 i 6 milions d'euros per l'asfaltat, la recollida d'escombraries, l'enllumenat, etc. Som l'única universitat de tot l'Estat i l'única universitat de Catalunya que de forma recurrent cada any hem d'emprar 5-6 milions a coses que no són el core de la nostra universitat. El segon repte pendent de la Universitat Catalana és la relació amb l'empresa. Hem avançat molt, però no prou encara. Universitat i empresa no són prou a prop una de l'altra. Sempre parteixo de la transferència d'anada i tornada. Hem de transferir professionals formats i innovació al teixit empresarial, sens dubte. Però aquestes mateixes empreses tenen el deure de correspondre a aquest esforç donant suport a la universitat i col·laborant-hi, aportant-hi valor. El cas del Hub de la B30 és un dels primers exercicis que estem fent. I per cert, hem de fomentar l'esperit emprenedor arreu, a la universitat també. Tant entre els acadèmics com en els gestors, els alumnes o els titulats. Tots emprenem, tots som emprenedors, d'una manera o d'una altra, tots som emprenedors. El tercer repte és la percepció social de la universitat. És cert que som institucions de les institucions més ben valorades del país segons els centres d'estudis d'opinió. Les 7 universitats públiques, les 4 privades i la no presencial encapçalen el rànquing més important que dona la gent. Som la institució més valorada del país per davant de policies, ajuntaments i mitjans de comunicació. Però no n'hi ha prou. La universitat no és encara prou percebuda ni tractada com a patrimoni col·lectiu. No només una qüestió de reconeixement, sinó sobretot de fets. Sense una universitat potent, amb prou recursos i complicitats, no tindríem ni tindrem una societat potent. La política universitària no és només cosa de les mateixes universitats i de l'administració. No afecta només el personal i els estudiants. Pertany i beneficia i interessa el conjunt de la societat. Les universitats públiques són de tothom, de la gent, de la ciutadania, i ens hi devem i volem que cada ciutadà se les senti com a pròpies, perquè cada dia cada ciutadà és millor gràcies a les universitats. Tot plegat ens ho hem de creure i ho hem d'exercir amb més passió. I quart i per últim, la vinculació dels alumni. A les universitats no ens agrada parlar d'exalumnes ni d'antics alumnes. Si ets alumne d'una universitat, n'ets per sempre. Ets ambaixador de la seva marca arreu on vagis, sentit de pertinença. Hauries de continuar aportant-hi valor i la universitat també ha de continuar aportant-te'n a tu. Hem de facilitar molt, molt més que els titulats sorgits de les nostres aules
i tornin per compartir la seva experiència o per continuar aprenent. A casa nostra, després de 50 anys, per fi hem creat la Fundació Alumni i el nostre gran objectiu és que més dels 170.000 alumnes que han passat per aquesta casa en aquests 50 anys, almenys una bona part, s'adhereixi i es converteixi en altaveu i ambaixador de la UAB. El paper dels consells socials. Quin paper tenim els consells socials? És molt rellevant i gens fàcil complir el nostre deure de vetllar per la bona aplicació dels recursos públics a la universitat de tothom. Hem de ser els ulls, les orelles i la boca de la societat dins de les universitats. Però també, i sobretot, els consells socials hem de complir el nostre compromís de facilitar el màxim apropament, la màxima integració, la màxima col·laboració entre la universitat i la societat, i entre la universitat i l'empresa. Els consells hem de garantir, ni més ni menys, la porositat i la transparència de la universitat, el seu caràcter de servei públic. I hem de treballar per evitar que sigui un compartiment estanc. Tenim molta feina, i tenim feina també a visibilitzar l'aportació dels consells socials de les universitats. Som encara relativament desconeguts, massa poc visibles, i hem de fer un esforç de comunicació. Ens hem de proposar donar a conèixer més i millor, no només els consells com a òrgans, sinó la tasca importantíssima que tenim encomanada. L'encàrrec que ens exercim ha de ser més conegut. De totes maneres, jo he de dir que he de donar les gràcies a l'equip rectoral per l'acollida i el bon tracte que ens han donat i que ens han permès treballar conjuntament de la mà i, per tant, un agraïment personal aquí públicament. I com a comiat, donar l'enhorabona a la Universitat Autònoma pels 50 anys d'excel·lència de disrupció. Per molts anys, el servei del progrés social i del sistema universitari català. Moltes gràcies, bona tarda, bona sort, salut i pau. Moltes gràcies.